el darrer reportatge d'avui a l'hora del pati de l'escola La Naspa Giral de Terrassa per conèixer el projecte educatiu conjunt que impulsa aquest centre públic amb l'Escola d'Educació Especial Crespinell. Però per què comencem el reportatge al pati? Ho fem perquè fa 26 anys va començar aquesta història de col·laboració conjunta compartint el pati de l'escola. Un punt d'inici pràctic que ha donat pas a un projecte educatiu molt interessant i beneficiós. Som dues escoles que l'any passat vam fer l'aniversari, ja fa 25 anys que tenim un projecte en comú. Dues escoles que estaven una al davant de l'altra i que ens miràvem a través de les finestres i dels patis. Nosaltres som una escola molt petita i sempre hem tingut una idea que pensem que és bàsica pels nostres alumnes. La idea de que ells formen part d'una societat i que han d'estar presents. Va començar perquè els alumnes més petits de l'escola veiem que podien compartir l'esbarjo amb els alumnes de l'escola ordinària. Els hi vam anar a proposar, ells ens van dir que sí, i llavors, fruit d'això, d'aquesta relació que hi havia entre les mestres, un dia vam dir, mira, avui ara anem a veure les fulles com cauen al Montseny. Ah, doncs nosaltres també, per què no hi anem junts? I així, a poc a poc, vam començar pels alumnes petitons i llavors vam anar incorporant grups per sota, de manera que va haver-hi un moment que ho fèiem tota l'escola. I bé, d'aquí va començar una relació amb la qual ara compartim moltíssimes coses. Compartim sortides, compartim activitats, compartim una setmana cultural, colònies... Però el projecte no és només compartir, sinó que va molt més enllà. És la integració dels nens d'una escola d'educació especial amb una escola ordinària. És un projecte que bàsicament pretén que els nens de les dues escoles puguin compartir, puguin aprendre junts, puguin disfrutar junts i puguin acompanyar-se al llarg de la seva escolaritat. Jugar conjuntament i compartir un espai ha donat la possibilitat que els nens i nenes de l'escola La Naspa i del centre educatiu Crespinell comencessin a col·laborar d'una forma més intensa. Nosaltres, durant una tarda, vam coincidir amb el taller de manualitats, que arribant a aquestes dates està dedicat a la decoració de Nadal. Però els alumnes no solament comparteixen les manualitats, sinó que també fan conjuntament les sortides escolars, la informàtica i organitzen una setmana cultural, entre d'altres activitats. En definitiva, els dos centres a dia d'avui tenen el mateix projecte educatiu. Fem activitats a dins de l'aula. Tota l'etapa d'educació infantil es fa diferents activitats dintre de les tres grans àrees, que una mica desenvolupa tot el que seria el currículum de l'etapa d'infantil. Fem l'experimentació, compartim sessions de música, dels tallers de plàstica, i també fem psicomotricitat. I veig que els nens van aprenent, que no els hi costa, com a vegades es pensa la gent, que un nen, perquè té unes certes dificultats o unes certes capacitats diferents, li ha de costar més. No. O sigui, ells aprenen a utilitzar l'ordinador com qualsevol altre nen. El que sí requereix és molta organització. Clar, nosaltres no improvisem les activitats. Nosaltres, amb les mestres de Crespinell, totes juntes, treballem en equip, treballem juntes la preparació i la programació de les activitats, pensant quines són les que poden beneficiar més els nens, quines poden compartir millor i de quines en poden treure més profit. Requereix molta col·laboració per part de les dues escoles, dels claustres, dels mestres, moltes reunions per poder arribar a acords, coordinar-nos, buscar les activitats que són millor, adaptar-les... Tot això requereix molt de temps. Però per nosaltres ho tenim molt assumit, no ens costa, i creiem que és el futur de l'escola. És molt maco perquè la relació que hem establert entre les dues escoles no és una relació d'obligació, sinó que és una relació molt natural. Els nens i nenes s'han anat relacionant de forma natural i els claustres també. I les famílies també, perquè les famílies també són protagonistes d'aquest projecte. Fan algunes activitats conjuntes, per exemple, a la Setmana Cultural es fan xerrades, quan fem berenars és un equip barrejat de pares i mares de les dues escoles. Llavors jo penso que és enriquidor per tothom, pels alumnes, pels profes, indubtablement, i per les famílies també. A banda dels aprenentatges curriculars, el projecte conjunt de les dues escoles de Terrassa aporta que els nens i nenes gaudeixin d'una educació en diversitat.
que els alumnes dels dos centres facin conjuntament gran part de les classes i de les activitats enriqueix l'educació de tots els infants. Els nens i nenes de l'escola La Naspa i del Crespinell comparteixen espais, s'ajuden els uns als altres i treballen en equip. En definitiva, els dos centres aprofundeixen durant unes hores en el concepte d'escola inclusiva. Comparteixen moltes activitats amb els nens de l'escola Crespinell i tot com que ho fan des de petits, des de P3, que iniciem l'experiència, doncs ells és que ja aprenen a conviure amb nens que veuen que són molt diversos. Tots som diferents i aprenen doncs, de la diferència, de la diversitat, aprenen a ser solidaris, a ajudar-se, aprenen a que cadascú té unes capacitats diferents uns dels altres i que junts doncs, podem sumar i créixer. Inicialment, quan tu expliques aquest projecte, tu també ho com molt clar que els alumnes de Crespinell, com que són alumnes amb necessitats educatives especials, doncs que són alumnes que segur que treuen molt benefici doncs, de poder tenir les mateixes oportunitats que tots els nens i nenes i en entorns de tothom, no? Però també pels alumnes de la Naspa jo penso que és una oportunitat doncs, de conèixer nens i nenes doncs, que potser tenen dificultats de comunicació i utilitzen pictogrames o comunicadors, o nens i nenes que tenen dificultats doncs, per desplaçar-se i que els poden ajudar o que tenen diferents maneres d'aprendre, i això penso que per ells també és molt enriquidor. Ens enriquim i aprenem de tots. Aprenem dels nostres nens de la classe, però sobretot tenen la referència de models més com si haguessin normalitzats, d'interessos, de jocs, que els mateixos nens ensenyen als altres. A tots ens agrada jugar, a tots ens encanta doncs, compartir, a tots ens encanta que ens diguin doncs, el bé que fem les coses i una mica que som tots nens, no? Diferents, però som tots nens. Amb moltes coses iguals, però també diferents. Però si l'educació dels nens i nenes hi surt guanyant, no és menys cert que tota la comunitat educativa també es beneficia del projecte. Les famílies dels infants de l'escola La Naspa i del Crespinell comparteixen activitats. A més, l'experiència que porta el projecte també té un impacte positiu sobre els mestres. Gràcies a treballar de forma conjunta i coordinada, els docents de les dues escoles aprenen diferents formes de fer. Això ajuda a que l'educació que imparteixen als seus alumnes sigui una mica més completa. I guanyen els nens, això per descomptat, tant de les dues escoles. I guanyem nosaltres, perquè per les mestres, almenys per mi personalment, també ha sigut una font d'aprenentatge molt gran. Jo amb aquest projecte m'ha donat l'oportunitat de treballar d'una manera que si no hagués sigut gràcies a això, no ho hagués fet. Jo penso que els profes, al tenir l'oportunitat de treballar conjuntament, ara parlo dels profes d'educació especial, de tenir l'oportunitat de treballar conjuntament amb profes de l'escola ordinària, per nosaltres és molt enriquidor. I per ells jo penso que també és una manera de posar en comú els objectius educatius, que això és el que en definitiva doncs, és l'objectiu de les escoles. I aquesta simbiosi fa que tots tant d'una banda com d'una altra, doncs, anem aprenent. Es manté una relació molt bonica, és una relació fantàstica. I també penso que és beneficiós també per les nostres famílies, també. És un aprenentatge de convivència, és un aprenentatge de tolerància, és un aprenentatge de solidaritat, és un aprenentatge de fer camí junts. Però si hi ha un fet que destaquen tots els mestres, és constatar que els seus alumnes són feliços amb el projecte. Amb la diversitat a les aules, els nens i nenes estableixen llaços d'amistat i vincles, independentment de quina escola estan matriculats o quines dificultats tenen. Aquest fet ajuda a que s'estigui posant una llavor en els futurs adults que exerciran diverses responsabilitats. Aquesta educació en diversitat que tenen els nens i nenes ajudarà a fer una societat més inclusiva amb els infants que tenen dificultats. I a més penso que això també és fruit de com que els nens i nenes es coneixen des de P3, clar, ells van pujant P3, P4, P5, fins i tot, per exemple, l'educació infantil, les aules es diuen igual. Hi ha els ratolins de Crespinell, els ratolins de la Naspa, els bombers, els elefants, llavors el cicle inicial doncs, ja comença amb el nom del curs en què estan. Bàsicament el que veiem, els nens estan feliços. Quan venen els nens de l'escola Crespinell aquí amb nosaltres, estan contents i estan feliços. I els nostres els reben, són els seus amics, són companys, tots són companys. Diferents, amb unes capacitats diferents cadascú, alguns amb unes dificultats molt concretes que també els expliquem als nens. I que veuen que són nens. Després, amb el temps, ells sí que van veient que potser fan coses diferents o que nosaltres ens dirigim amb ells utilitzant doncs,
sistemes de comunicació alternativa i els hi crida l'atenció i ho pregunten, però ells veuen doncs, que poden també establir relacions amb ells. Jo penso que després, quan tots els alumnes de la NASPA, per exemple, doncs siguin polítics, o arquitectes, o profes, o inspectors d'Hisenda, o sigui, ells hauran compartit durant tota la seva escolaritat amb companys doncs, diferents. Jo penso que això els farà doncs, que siguin capaços d'entendre quin projecte de ciutat, quin projecte d'arquitectura, quin projecte doncs, educatiu inclou a tothom. I penso que això és un aprenentatge importantíssim. És més que res pensar que tot el que estem fent avui serà magnífic d'aquí uns anys i que tothom podrà integrar-se en una societat, que és el que volem. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola La Naspa i de l'escola Crespinell de Terrassa. Suposem que quan fa 26 anys van començar a compartir el pati, els mestres no es podien imaginar que acabarien amb un projecte tan consolidat i amb tants beneficis educatius. Gràcies per la vostra feina i per la llavor que planteu des de fa tants anys. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.